per ensenyar-nos com hem de plegar la roba, com l'hem de guardar, sobretot per optimitzar l'espai. Clara, jo ho necessito molt perquè tinc un pis molt petit. Per això tenim aquí la Clara Massons, que és experta. No sé si et fa ràbia que et comparin amb la Marie Kondo, però ja ho he dit. És un honor, per mi és un referent. És un referent, no? Total. Val, Clara, jo ja tinc calor, trec la manta, no sé vosaltres. Fa una miqueta de calor. Podeu treure la manta, si voleu. Clara, a veure, quina és la millor manera de plegar la roba, així com a concepte? A veure, el millor és primer fer una mica de tria. O sigui, és com, vaig a plegar la roba i no, hem d'acostumar-nos a viure amb una mica menys, només amb la roba que ens posem. No ens posem ni el 30% de la roba que tenim. Totalment d'acord. Abans de posar-nos a plegar com bojos, anem a fer tria. Traiem el que no ens ultraencanta, el que no ens afavoreix i el que no ens va bé. No allò de, no m'ho he posat en 2 anys, no m'ho he posat en 1 any. Això és molt complicat. No, el que no t'ultraencanta, que no et puja l'energia, fora. Això per començar. I quan dius fora no vol dir que ho llancem, sinó que ho donem a les botigues que hi ha ara de segona mà, 1000 coses, no? Ho reciclem, ho donem a una amiga que estarà encantada. I després el que farem és rentar la roba aquesta d'estiu. No la guardarem directament, perquè a més si té alguna taca o així... Això és una feinada, Clara. Sí. Les taques s'afiancen i tot. No, ho hem de rentar i ja està. No cal que ho planxem tot abans de guardar-ho, però una rentadeta sí que hem de fer i que estigui ben seca abans de guardar-la. Primer, reduir la quantitat de roba, la que ja no ens hem posat aquest estiu. Jo, 2 anys, si 2 estius seguits no m'ho he posat i que això vol dir que no m'encanta, vaig pensant, a veure, això, a qui li dono o què faig amb aquesta roba. A més, feu o no? Hi ha un punt que hi ha coses que et saben greu tirar. A mi em passa, de dir, ai, això no m'ho poso, però em recorda allò. La nostàlgia. Què faig? Jo el que faig és la transformo en roba de disfressa. Sempre hi ha un dia que l'has d'utilitzar, per exemple, per Halloween o per tot això, jo no la llenço, jo la guardo perquè sempre pots fer alguna cosa. Ai, perdona. No, que el tema és que si hem de rentar la roba el mateix dia que fem el canvi d'armari, ja és un tardeo, no? O sigui, estem tota la tarda, no? Clara, tu tens roba per aquí per ensenyar-nos com ho hem de fer, no? Sí. A veure, jo el que recomano és buidar i buidar, O sigui, tu pots guardar-la, em sembla superbé, quedarem per Carnaval perquè vull veure tota la roba, com et queda. Ja t'ensenyaré. Tinc 2 maletes com aquestes que tu tens aquí. Molt bé. Què hi ha aquí? Doncs a veure, jo he portat un exemple de com la podem posar dins de l'armari, la roba, un cop està ja neta, la pleguem amb l'estil de la Marie Kondo. Que ben ordenat, molt bé. Això és només un exemple, Ens hem d'imaginar, per exemple, aquí posaríem tots els pantalons i el pantaló d'estiu, que està plegat així. Jo ho enrotllo. No és el mateix, És així i fer un rectangle. El que has fet és treure-li aquest pic que té el pantaló, no? L'amagues cap a dins. Hi ha organitzadores que no ho treuen, això, però a mi em fa mania que surti, que això sobresurti, clar, això és molt personal. Sí, jo el guardo i... Perquè quedi com un paquetet perfecte. I no queda ni apretat ni res. Aleshores, aquí posaria els pantalons, per exemple, el jersei d'estiu de cotó. Aquí un vestidet d'estiu posaria els meus vestidets. Les samarretes. Clar, la disfressa d'estiu per la festa major. Clar, les samarretes aquestes, com l'hem plegat? Doncs amb el mateix sistema. Tu estàs posant així en vertical, És així, va així. No va una cosa sobre de l'altra, no? Aquest és el punt important, Clara? És un dels punts importants. Això fa que hi càpiga més roba? Fa que hi càpiga més roba. Que la vegis, també. S'arruga més, exacte. Tu en ple hivern et conviden a Canàries, per exemple, i clar, si tu agafes tota la caixa altíssima de roba pilada, l'has d'obrir, treure, agafar-te el banyador, no el trobes. En canvi, així, ho tens tot a la vista i tu ho obres i no desendreces res. Per exemple, els mitjonets, què faig jo amb els mitjonets? Els poso aquí, tots posadets, i aquí dintre. Que és com una mini caixeta a dins de la caixa, sí, subcaixa. Això és una caixeta que jo, al meu armari, ho tinc tot classificat així. Massa cookie. Mira, practicitat, perquè no vull perdre temps amb això. Em diuen, ets organitzadora, tinc una amiga que es passa el dia endreçant. No, jo no. Jo ho tinc endreçat i ho mantinc, però no perdo temps amb això. O sigui, no fas canvi d'armari? No. No, amigo mío. Per mi és impossible no fer canvi d'armari, Alba, perquè no hi cap, perquè tinc molt poc espai, realment. No és que tingui molta roba, jo juro que no, tot i que el meu home diu que sí. A veure que en general, i aquesta frase es diu molt a les cases, jo no tinc molta roba. Però si cada dia vas amb un model diferent... El que em posen aquí, home. I aquí guardem... I superimportant, Clara... Acabo amb això. Les sabates també les hem de canviar.
no només la roba, no? Aleshores, les sabates agafarem, per exemple, això són d'un llençol vell, vaig fer fundes, no? I poses les sabatilles o les espardenyes de l'estiu i tal, i en una altra caixa, perquè encara que les sabates estiguin netes, no ho barrejarem. No. Per les olors? No. Sí, pels gèrmens, perquè van anat pel carrer. Posarem una caixa com aquesta, per exemple, amb totes les sabatetes, i quan fem el canvi d'armari, l'agafem, que pot ser... Tens totes les sabates d'estiu allí juntes. I totes les de la família, si cal. Està bé. Però amb això de la molta roba, tanco perquè em poso nerviosa de veure-ho obert. Cadascú les seves I maneres. recomanes aquest tipus de caixes així que es tanquen, perquè, mira, i perquè transpira. Per tant, aquelles bosses, allò que aspirem l'aire, allò no? A veure, espatlla una mica la roba, i jo penso que si jo fos la roba, a mi no m'agradaria que m'aspiressin així. Estaria més còmode així. Saps? Però els hidradons a vegades no tenim més remei, sobretot si vivim a I Barcelona. això dins l'armari, a sota el llit, si és un llit de canapé, també ho pots posar? Sota el llit, perfecte. I després l'armari es divideix en zones actives i zones passives. L'activa és la que fem servir més, que agafem el jersei, la samarreta, la roba interior. I la passiva és com l'altell, aquestes zones de menys accés. Ja m'he perdut. Això ho guardem a la zona... Torno a explicar. Sí. A dalt, que ja ho hem entès, Això. A dalt, això. A dalt el que no fa servir tant. A veure. I el que fa servir més a mà. Ja està.